Cocodril Club. Amb Albert Malla. Segon programa especial recuperant l'àudio sencer de la festa del 30 aniversari d'aquest programa celebrada el passat 22 d'octubre a la discoteca Barrocos de Barcelona. Cocodril Club, 30 anys en antena. Che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che sale piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, e chi non salta è un colpo di Juventino. Vinga, cocos, que estem als 80! La festa del 30è aniversari del Cocodril en antena amb una selecció molt especial de les cançons que més us ha agradat escoltar i sobretot ballar d'aquests 30 anys. Una sessió molt especial que va començar superambientada ja des de les 6 en punt amb la sala plena de gom a gom i per al rock and roll dels anys 50. En l'anterior programa l'escoltàvem, com també el millor pop dels anys 60 i la música disco dels anys 70, però ara en aquest punt estàvem als 80. Amb aquest autèntic complepistes de l'any. La història d'uns amants inexperts.
Cocodril Club, la banda sonora de la teva vida. Aquesta peça de principis dels 80 també agrada molt. Searching, buscant l'amor. Searching. Era Hazeldin. Aquí estem refrescant la memòria. Provocant pessigolles a les neurones. Celebrant 30 anys de comunicació, 30 anys de bona música, 30 anys de Cocodril Club. Cocodril Club. 30 anys en antena. 1986, Mark Knopfler al capdavant dels Dire Straits. Vinga, som-hi! Turning all the night.
end of the day. And after all the violence and double talk, it's just a song and only trouble and the strife. You do the walk, yeah, you do the walk of life. You do the walk of life. Quin bon rotllo que ens dona aquesta cançó del 86 dels Dire Straits. Walk of Life, Paseando por la Vida, que és el que estem fent des de fa 30 anys a la ràdio amb el Cocodril Club, passejant perquè la vida està plena de bones cançons que val la pena recuperar, compartir i tornar a gaudir. Això només és un resum, encara estem als 80, després farem 90 i 2000, però ara, nena, surt dels meus somnis i entra al meu cotxe, que donarem una volteta. Hey, hey, sí, és Billy Ocean, que ens va regalar als anys 80 diverses cançons bones, molt bones per ballar. Aquesta és una selecció de les cançons més demanades durant els 30 anys de programa del Cocodril Club que avui estem celebrant aquí a Barrocos. I ja que estem als 80, tot i que sigui un resum, com no podem posar la Dolce Vita?
Una cançó impregnada de bon rotllo, d'energia positiva, de bones vibracions. I en l'apartat de pop espanyol d'aquells anys 80 per als que estem donant una volta ara mateix, no hi ha temps per tots, però deixem-me que destaqui a l'amic Tino Casal. Codril Club, 30 anys en antena.
Bueno, jo sé que és molt difícil en una discoteca guardar uns instants de silenci, però com que avui és un dia especial i estem celebrant 30 anys d'un programa de ràdio que ha batut tots els rècords com a programa musical pop-rock, deixeu-me, només és un minut, la nostra madrina en el programa de ràdio d'aquest matí ha sigut Anna Belén i ha deixat un missatge per tots vosaltres. Evidentment no podia estar aquí, però sí que ha estat a la ràdio i ha comentat aquests 30 anys. I tot seguit, m'agradaria que balléssim amb ella una cançó que va gravar als anys 90 molt de swing, perquè segur que hi ha gent que sap ballar swing. Jo li deia a la Ana. ¿Cómo puedes imaginarte, Ana, llegar a cumplir 30 años no en un programa de radio, sino en cualquier cosa en la vida? No es fácil. No. No es fácil. No es fácil y no es fácil dados los tiempos que corren, ¿no? Que como decía aquella famosa canción, malos tiempos para la lírica, ¿no? Es muy complicado todo. Entonces, que haya una fidelidad de 30 años, eso ya en sí es un gran premio, eso es un tesoro, porque es verdad que nos movemos en unos tiempos muy, diría superfluos, pero no es la palabra, donde todo ocurre rápidamente, donde tenemos una avidez por pensar que lo de ayer ya es viejo. Entonces, esa fidelidad, bueno, eso te digo, es un tesoro. Así que enhorabuenísima, tío, que lo celebréis, que estos aniversarios son muy importantes. Entonces, celebradlo con mucha alegría, que continuéis, que nos sigamos escuchando, viendo y mucha salud para todos. Un beso. Salga el sol si quiere salir, no es que yo esté borracha de anís, no me voy a quedar, sin bailar. Por más que insistas, no voy a dormir, prefiero un dolor que estar junto a ti, no me voy a quedar, sin bailar. Siempre ha sido triste y aburrido, te mueves como un oso en un laberinto. Que salga el sol si quiere salir, que me arrastren del pelo por todo Madrid, no me voy a quedar, sin bailar. Haciendo bombón, hay que ver cómo mira ese del saxofón. No me voy a quedar, sin bailar, sin bailar. Por más que insistas, no voy a quedar, sin bailar. Crazy like a fool. So de la festa d'aniversari dels 30 anys en antena del Coco. Festa que vam celebrar al lloc habitual on ens trobem tots els diumenges a la tarda des de fa gairebé 12 anys, a la discoteca Barrocos de Barcelona, al carrer Aribau 242, on ens ho passem de bé. Bastants amics que van venir que els van cantar aquesta selecció, que és un resum de les cançons que més us ha agradat al llarg d'aquests 30 anys de programa, escoltar i sobretot ballar, ens van demanar que passéssim per antena la sessió. Ho estem fent. Espero que molts us guardeu el podcast com un record simbòlic d'aquests 30 anys. Però també ens ho van demanar molts que per qualsevol motiu no vau poder venir.
Algú va dir: la vida no es mereix que un es preocupi tant. Radio Marca. Això és Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Cuando vi que ya te acabas, me tuve que recordar. Cuando vi que te acercabas, me tuve que recordar. Del día en que me dejaste y dijiste sin piedad: hasta luego, cocodrilo, no pasaste de caimán. Hasta luego, cocodrilo, no pasaste de caimán. Ya tu amor no me interesa, ya no me molestes más. Al oír lo que dijiste. En Santi Carulla, al capdavant dels Mustang, ens va dedicar el nostre himne, adaptat al castellà, en una actuació en directe improvisada a l'escenari de la sala Cocodrilo Club el 1999. Hoy yo te lo pido a ti, hasta luego, cocodrilo. I a la festa del nostre 30 aniversari va servir com a introducció i canvi perquè deixés la cabina de DJ i passés a l'escenari. No me interesa. Ya no me molestes más. Algo así. Ei, què tal? Com esteu? Bé, sí o no? Tot això sortirà per la ràdio i hem d'arribar a tot arreu. Els milers d'amics que escolten el Cocodril Club cada setmana a través de 100 emissores en diferents horaris arreu de Catalunya, Andorra i les Balears. Tindreu l'oportunitat de descarregar el programa per guardar-vos aquesta sessió de record. Una sessió resum de 30 anys de ràdio. La nostra vella amiga de sempre, avui és un homenatge a la ràdio. Molta gent podria pensar que amb les noves tecnologies la ràdio no fa falta, però s'equivoca. La ràdio no té, o programes com el Cocodril no tenen res que veure amb Spotify, YouTube i aquestes coses, perquè a la ràdio hi ha un senyor que t'explica coses, que intenta emocionar-te, que et diu quina cançó vols escoltar, que la compartirem junts. La ràdio és una altra història. Vull agrair a la gent que ha vingut de molt lluny, que estan aquí, de Lleida, de València. Hi ha un tio que ha vingut de Sevilla expressament, molts amics de Palamós, de Valls, de Tarragona, d'Olot, i perdoneu-me si me'n oblido d'algú, perquè bueno, hi ha gent, de Figueres, el Ricard, bueno, hi ha gent que s'ha buscat un hotel per passar la nit, i això s'agraeix molt. Com deia l'Anna Belén fa uns instants, complir 30 anys, imagineu-vos a la ràdio en 30 anys la quantitat de jefes que he tingut, i a tots els he hagut de convèncer que el que jo feia no estava malament i que podia ser atractiu, no? Però molts dels que veniu aquí cada diumenge sabeu que la meva inspiració, que la persona que més m'ajuda, que més col·labora, que vosaltres estimeu molt, però jo encara l'estimo més, és la Montse. Un aplaudiment per ella, sisplau. La meva companya de vida. Bona nit a tots. Jo, bueno, m'ha fet sortir... Jo només volia felicitar-lo per tants anys que porta a la ràdio, fent feliços a tantíssima gent, i bueno, també agrair a tots vosaltres l'energia que heu creat avui. Ha sigut molt maco, està sent molt maco, i bueno, gràcies a tots per estar aquí. Petons. Gràcies, carinyo. I a mi què? No? Volia tenir aquí... a dos símbols d'aquests 30 anys de ràdio, de música, d'amistat, de comunicació. Són dues autèntiques llegendes. Si busqueu pel món algú que porti més de 60 anys en actiu i encara surti als escenaris, serà difícil que trobeu algú com Leslie del Cirex i Santi Carulla dels Mustang. Bona tarda a tots. Bona nit, bona tarda. Ole, ole, ole. ¿Com estan ustedes? El Malla deia, han vingut d'Olot, han vingut d'aquí, i s'ha oblidat de dir de la República Independent de la Barceloneta. Quina gent per tot. Anda que no. Bueno, què tal? ¿Cómo lo estamos pasando?
Ja us veiem, ja us veiem. Des d'allà ja us veiem que, vamos, que no... Jo vull conèixer, no Santi. Pareu. Jo vull conèixer el que ha vingut de Sevilla. Després te'l presento. Perquè n'hi ha que tindre un parell de pebrots per vindre a Sevilla aquí. Per no, veure, no, per veure el Malla, per veure tres el Malla. Potser ha vingut per veure's a vosaltres, perquè sabeu que a través de les xarxes socials molta gent de molt lluny ha dit que li agradaria venir. Bueno, esteu treballant i esteu treballant bastant, no tan sols a l'estiu, sinó tot l'any en directe. Però aquesta és una festa homenatge a la ràdio, la nostra vella amiga de sempre. Jo només us faré una pregunta. Què ha significat la ràdio per Mustang, per Sidex, sobretot als inicis? Jo crec que sense la ràdio potser no haguéssiu pogut gravar un primer disc, no haguessin hagut actuacions, no hagués passat res del que ha passat, o quasi res. Què ha significat la ràdio per pues vosaltres? Bé, home, a mi la ràdio, jo me'n recordo que me n'anava a Ràdio Joventut i portava el disco perquè me'l posessin, perquè en aquella època ningú et venia a buscar. I resulta que els col·legues que havien per allí pues, anava fotent algun que altre cable. Leslie, però tu continues sent un gran oient de ràdio perquè tinc la sort de que a vegades no pots dormir i m'escoltes. Jo t'escolto cada dia a les 4 a les 5 del matí perquè jo tinc insomni i dono la casualitat de que vaig anar amb el doctor Estivill, que és el rei del son. Del son, sí. Vale. I resulta que li vaig dir al doctor Estivill que tenia un problema a la son, que és el que faig. I em va dir, masturba't. I vaig dir, si no me la trobo, diu, per això, no te la trobes, t'avorriràs i et quedaràs dormint. Bueno, menys mal que estem... I mentre escolto el senyor Malla... Santi, al principi a la ràdio us feien cantar en directe, amb els equips de l'època, no? I tant, i tant, i tant, i tant. Recordo tots els programes, els del Joaquín Soler Serrano, el Federico Gallo, el Fantasia... Arribas Castro. Arribas Castro, per suposat. A tot arreu, a tot arreu. Bueno, i els creadors del gran musical a Madrid, el Pepe Domingo Castaño i el Joaquín Luqui, bueno, sí. Molta, moltíssima gent. La ràdio per nosaltres en aquells anys, perquè vàrem encara viure alguns anys que la televisió era molt, molt limitada, i la ràdio tant per ells com per nosaltres va ser el vehicle indispensable. Sempre anàvem amb el disco que tenia que sortir nou a sota el braç i el anàvem a presentar a totes les emissores, i això feia que vosaltres el poguéssiu comprar, que encara m'he trobat avui mateix aquí gent que em diuen, tinc molts discos vostres a casa, d'aquells de quatre cançons, us en recordeu, suposo, dels Extended Plays. Doncs la ràdio va ser, evidentment... Però avui en dia, si vols que et digui la veritat, jo et sento a tota hora, perquè estar a la ràdio a tota hora. Ara, a la nit jo el que faig, dormir. Molt bé. Jo a la nit no t'escolto, perquè però com que estàs al dematí, a la tarda, al vespre, a tot arreu... A tota hora, sí, sortim doncs, en diferents horaris. Sí, a diferents sí, sí. Horaris. Bueno, però recordeu, els que no teniu el costum d'escoltar el Cocodril, si us agrada la música dels 60, 70, 80... que el podeu escoltar quan vulgueu. Al mateix Google poseu podcast Cocodrilo Club, l'escolteu en diferit quan us vingui de gust, per fragments o sencer, o el descarregueu i el porteu amb vosaltres a sobre, al cotxe, quan conduïu, quan aneu en metro, quan vulgueu. Però bueno, aquest és un acte testimonial, però això és una sessió de ball que fem cada diumenge des de fa uns anys, però com que jo me'ls estimo molt i tinc una certa confiança amb ells, els hi demanaré que almenys facin una cançó cada un. Sí o no? A veure, una cosa, per anar per ordre, qui va ser abans, Sidex o Mustang? Jo crec que Sidex, no? Perquè el Santi va ser el primer cantant del Sidex. Sí, sí. I el Leslie estava amb els Meteors. Amb els Meteors, sí. Però jo crec que són coetanis. El Mustang i el Sidex, aviam. Més amunt, més avall, però més o menys de la mateixa època. El Sidex està aquí al Verissimo, sí, que tocava l'acordeón, junt amb el Guillermo, el Manolo, i amb el Pepe. No, el Pepe no estava encara. No estava. M'entens? I van muntar, diguéssim, el Sidex. I els Mustangs es van muntar amb Marco Rossi, m'entens? Amb el Miquel. El cel sigui. Amb el Miquel, més o menys era l'època. I el Toni. I el Toni. El sí, Pastilles, senyor. No? Que li deia... Bueno, què et sembla si comences tu? Jo començo de puta. Escolta, de tantes cançons bones que tenen els Sidex, sí. És difícil, però em pots escollir una, sisplau? Los Jóvenes te la cantarà el Santi. Aviam. Qualsevol, Antonio. Vols que l'esculli jo? Sí. Sisplau, pots cantar qualsevol, no, del repertori? Jo voto per Maldigo mi destino. Què et sembla?
Leslie, Sirex, amb vosaltres, en directe, 30 aniversari, Cocodril Club. Maldigo mi destino, mi estrella se eclipsó. A lo largo de mi vida, mi suerte no nació. Pedí comprensión, sin poner ambición. ¿Cómo es posible morir si en este mundo no has logrado vivir? Trabajar por el dinero o vender tu voluntad. Defraudar a un buen amigo o compartir la soledad. Tengo derecho a pedir que me permitan subsistir. ¿Cómo es posible morir si en este mundo no has logrado vivir? Transcurridos varios años, mi desgracia sigue igual. Defraudado y consumido, no lo consigo superar. Tengo derecho a pedir que me permitan subsistir. ¿Cómo es posible morir si en este mundo no has logrado vivir? Papalloca, papalloca, ahora tanta gente. Maldigo mi destino, mi estrella se eclipsó. A lo largo de mi vida, mi suerte no nació. Pedí comprensión, sin poner ambición. ¿Cómo es posible morir si en este mundo no has logrado vivir? Transcurridos varios años, mi desgracia sigue igual. Defraudado y consumido, no lo consigo superar. Tengo derecho a pedir que me permitan subsistir. ¿Cómo es posible morir si en este mundo no has logrado vivir? ¿Cómo es posible morir si en este mundo no has logrado vivir? Maldigo mi destino, que es va escriure fa 40 anys, però s'hagués pogut escriure la setmana passada, perquè conserva tota la vigència, com heu pogut comprovar. Santi, ho sento, però el Leslie, o sigui, ara no et pots negar a cantar, perquè el Leslie ha cantat, i ja posats, per qui t'estaven demanant los jóvenes? I quan no cantin los jóvenes, en fem la vaca. És possible, Santi? Éramos tan jóvenes. Éramos. Però... hi ha un tros de la cançó que diu Somos aún tan jóvenes, també. Però bueno, lo important és veure aquestes cares, sobretot les d'elles, que són guapíssimes totes. Bueno, hi ha algun tio també que no està malament, però bueno, però sobretot les... que maques que sou, mare. Santi, Santi, últimament estàs perdent oli, tu, eh? Dic que n'hi ha algun, n'hi ha un, no tots. No ensenyaré que... Elles totes. Per, sí o no, l'Albert? Per descomptat. És una veritat, això, eh? Avui en dia, tal com està el patio, ojo lo que dius, que te l'agafaràs amb paper de fumar. Jóvenes, éramos tan jóvenes. Soñaba yo y soñabas tú. Y fue la
verdadera razón de mi vida, nuestro sueño sin temor. Los jóvenes quieren ser felices, los jóvenes buscan la amistad y al fin son de la vida el lugar que prefiero, porque tienen la verdad. Y brilla en tus ojos la felicidad de verme aquí junto a ti. ¡Qué alegría siento en mí! Jóvenes, somos aún tan jóvenes, el tiempo sigue sin pasar y son tus besos y tus recuerdos que vuelven y que guardan nuestro amor. En tus ojos la felicidad de verme aquí junto a ti. Qué alegría siento en mí, jóvenes, somos aún tan jóvenes, el tiempo sigue sin pasar y son tus besos y tus recuerdos que vuelven y que guardan nuestro amor. Heu d'aplaudir molt fort perquè se senti per la ràdio. Gràcies. Gràcies, de debò. Gràcies, macos. Fa pocs dies, de cop i volta, ens va deixar un gran amic de nosaltres tres i de moltíssima gent, perquè era un tio que es feia estimar molt. Amado Jaén, component original de Los Diablos, també era un especialista en gravar cançons per publicitat, que això s'ha de tenir molt de talent, perquè un spot de televisió dura 20 segons i en aquests 20 segons concentrar tot el missatge amb una cançó fàcil que la gent recordi, que la pugui cantar, és molt difícil. La Madonna havia fet moltíssimes. Ell va ser coautor d'Un Rayo de Sol, un dels èxits més importants, i de moltes altres cançons de Los Diablos. Ha estat a les nostres festes d'aniversari, aquí mateix, en aquest escenari, moltes vegades. Se'n va anar de cop i volta, sense despedir. Aquest estiu encara estava treballant en directe. Entre molts d'altres regals, permeteu-me, sisplau, que escoltem un fragment de la cançó que em va regalar per celebrar els 15 anys del programa del Cocodril. Avui estem celebrant 30. Si te gusta escuchar tu música, la que está en tu corazón, Albert Maya tiene joyas únicas que recordarás con emoción. Un aplaudiment per Amado Jaén, sisplau, ben fort, que arribi al cel. Santi, Leslie, l'any 99, a veure, abans hem comentat aquí que als 60s o eres dels Beatles o eres dels Stones, una tonteria perquè et podien agradar els dos, però aquesta rivalitat
a la gent del màrqueting els anava bé, es venien més discos i més actuacions. A nivell més pròxim, als 60, o eres dels Sidex o eres dels Mustang. Ells sempre havien sigut amics, però no els interessava dir-ho. A més, deien que el Leslie era el prototipo del barrio obrero i tal i qual, i que els Mustang eren els nens pijos. I així la rivalitat no estava feta. No faig la cara. A finals dels 90, ells dos, que sempre havien sigut amics, van dir, escolta, per què no cantem junts? I van fer una gira conjunta, Sidex i Mustang, que va ser un gran èxit. I encara de tant en tant actuen junts. L'últim favor que us demano en homenatge a l'Amado Jaén. Ell us va fer una cançó, que és una preciositat, i que jo també vull dedicar a tota la gent que ha vingut aquí aquesta tarda i que escolta el programa de ràdio. El títol no podria ser millor. Los mejores años de nuestra vida. Leslie, Santi, amb vosaltres. Gràcies. Tus labios dibujarán al escuchar esa canción que te marcó. Suena la melodía, comienzas a levitar, te dejas llevar y es tan inmensa la emoción. Los mejores años de nuestra vida fueron años mágicos, es verdad, pero aún nos quedan años y vida para disfrutar con felicidad. ¡Qué fantásticos, qué únicos siguen en nuestra memoria los recuerdos y la música! Llevamos unidos, unidos con nuestra historia. Los mejores años de nuestra vida fueron años mágicos, es verdad, pero aún nos quedan años y vida para disfrutar con felicidad. Sensaciones perdidas, queremos hacerte llegar, anímate, tus sentimientos te harán vibrar. Ese amor el primero, o ese amigo que ya no está, evocarás oyendo tu música sonar. Los mejores años de nuestra vida fueron años mágicos, es verdad, pero aún nos quedan años y vida para disfrutar con felicidad. ¡Qué fantásticos, qué únicos siguen en nuestra memoria los recuerdos y la música! Llevamos unidos, unidos con nuestra historia. Los mejores años de nuestra vida fueron años mágicos, es verdad, pero aún nos quedan años y vida para disfrutar con felicidad. Para disfrutar con felicidad. Gràcies. Gràcies, de debò. Felicitats, gràcies. Felicitats a l'Albert Malla per aquests 30 anys, que tal com deia fa una estona l'Anna Belén, és molt i molt difícil d'aconseguir, amb cançons dels anys 60, 70 principalment, però és molt i molt difícil. Jo, la meva admiració cap a tu, i tu saps que t'ho mereixes de debò, perquè ets dels pocs que està seguint aquesta, jo diria que perfecta senda de recordar
les cançons que tots ens van emocionar aquells anys. Moltíssimes gràcies, Santi. Moltes gràcies per el reconeixement a tots vosaltres. Ahir per la tarda nit vam actuar a Seva en un teatre fantàstic i vaig dir unes paraules. Jo sempre improviso a l'escenari. No porto mai cap guió, segons el que veig, xarro, perquè a més no em costa. I vaig dir de que tota la gent que havia allí, dic, vosaltres sou de la gent del rock and roll, perquè tota la gent que té quasi 80 anys, tots són la gent del rock and roll, que és quan es va fer la música més collonuda de la història. Perquè la música que es fa ara és una merda. Ahí queda. Jo ahir estava, no estava Seva amb ells, estava amb un poble que hi ha aquí tocant a Gelida, que es diu Castellví de Rosanes, no sé si el coneixeu, i els hi vaig dir, estic molt content d'estar aquesta nit aquí amb tots vosaltres, a Castellví de Rosanes, però si voleu que us digui la veritat, aquesta edat meva, tant se me'n fot estar a Castellví de Rosanes, a Gelida, Manresa o a Igualada, el cas és estar a algun puesto. Sí o no? I tenim aquesta sort, tots els que estem aquí aquesta tarda, que encara estem en el Barrocos, escoltant la música de l'Albert Batlle i cantant amb el Leslie. Fantàstic, gràcies, macos, de debò. Leslie, Santi, m'heu fet feliços. Gràcies. Moltíssimes gràcies, de veritat. Felicitats a tots. Gràcies, adéu, guapos. Adéu, gràcies. Realment va ser molt maco i tot seguit van sonar tres lents, que és un bon costum que mantenim cada diumenge a 3:15 a les nostres sessions de Barrocos, quan aquest programa s'adapta a sessió de ball. I encara ens queda una hora per recordar el so original d'aquella festa. No perdis la sintonia. Cocodril. Cocodril Club. When you're close to tears, remember, someday it'll all be over. One day we're gonna get so high. El programa Revival de l'Albert Malla. Though it's darker than December, what's ahead is a different color. One day we're gonna get so high. And at the end of the day, the days when we were close to the edge, and we wonder how we made it through. And that at the end of the day, remember the way we stayed so close to the end. We remember it was me.
Ei, has connectat amb el Coco? Sintonitzes Ràdio Marca Barcelona. A la FM 89.1 ens trobaràs en antena els dissabtes al matí de 6 a 8. També els diumenges de 4 a 7 del matí. I cada matinada, si la programació ho permet, de dilluns a divendres, entre les 4 i les 6, hi ha redifusions de programes. Recorda que també pots escoltar-nos arreu del món a través d'internet, tant en directe com en diferit. Per si no et vols perdre res, radiomarcabarcelona.com. Servei de ràdio a la carta. radiomarcabarcelona.com. Radio Marca.